s'ha convertit en victòria esclatant. El 29 de febrer de 1936 és ratificat com a president de la Generalitat. President de la Generalitat, honorables companys, per fi, vàlid, emocionadíssim, va vibrar la seva veu coratjosa en l'aire triomfal del matí, catalant. Tenim per servir els ideals, portem l'ànima amarada de sentiment, res de venjances, però s'impau l'esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència, tornarem a somrir, tornarem a lluitar, tornarem a guanyar. Veiem el que representa la nostra lluita pels valors universals de la pau, del treball i de la justícia. I anem a la guerra impregnat per aquests sentiments i per a guanyar aquests postulats. Visca la llibertat catalana!